Big Mama Montse, la vella Dixieland o Santi Álvarez i Tota Blues són alguns dels músics que participaran a la segona edició del Jazz de Xoc. Una experiència gastromusical on cada concert portarà un tast d'un dolç de xocolata en espais singulars de Cardedeu. Doncs el Jazz de Xoc d'enguany tenim una cortellera molt suculent. Està concentrat bàsicament en dos caps de setmana, el 8 i el 9 d'octubre i llavors el 22 i el 23 d'octubre. I, a més, hi ha un dia extra que hem afegit, que comença la setmana que ve, el dijous, fent una prèvia, que és una projecció. Les fundacions d'AISOM i del Viver de Belllloc, que treballen per la integració social del col·lectiu en diversitat funcional, participaran en la logística i atenció al públic del cicle. AISOM porta xarxa, aporta persona, bueno, la visibilitat de les persones amb discapacitat intel·lectual a tot el que es faci. Llavors, són persones voluntàries que, juntament amb Viver, col·laboren amb l'organització i amb posar les taules, amb muntar els espais, amb servir els productes de xocolata a cada un dels concerts. En aquest acte no només es va presentar el festival, sinó que també es va presentar el llibre del 50è aniversari de les Nits amb Jazz de Cardedeu. El llibre és, diguéssim, l'últim acte d'aquests 50 anys, d'aquesta celebració dels 50 anys de la primera Nit amb Jazz, que va tenir lloc el 1971 a Cardedeu i que va ser fruit de tota una força i de tota una dinamització que va estar en mans del GATS, l'entitat que va ser la dinamitzadora de tota la moguda cultural als anys 70. I no només va fer música, no només va fer nits de folk, nits de jazz, sinó va fer teatre, va fer cercaviles de la cuca i va fer un munt de coses per conquerir els espais de llibertat en aquell moment polític. I en aquest llibre el que trobarem és una mica la història del GAT explicada a través d'aquestes 10 nits que van haver-hi des del 1971 fins al 1981. Aquest llibre commemoratiu es posarà a la venda quan comenci el festival i també es podrà trobar als concerts o a llibreries del poble.